continuació, una novetat en els Premis Euterpe d'aquest any. Premis Euterpe de la Comissió Artística, que són els premis a la gravació musical efectuada per les agrupacions artístiques de les nostres societats musicals a la composició de música festera en qualsevol de les diferents vessants que tenim la sort de gaudir a la nostra comunitat. Falles, fogueres, gallates, festes de morts i cristians, Setmana Santa i, com no, podia ser d'altra manera, a la composició de música simfònica, música que tant prestigi ha donat a les nostres bandes de música arreu de tot el món. Els tres premis han estat assignats mitjançant l'assessorament i proposta d'una comissió artística integrada per persones qualificades del món musical valencià, Israel Rodríguez i Francesc Bort, de Cosicova, Pedro J. Francesc i Carles Pellicer, de ACNIC, i Manuel Muñoz i Josep Almeria, per la Federació. Premi Euterpe a la gravació musical. Entreguen el premi Francisco Ruiz, vocal de la Federació, i Javier Clemente, gerent de Clemente Pianos. Han estat finalistes al premi El color de la música de la Societat Musical de Santa Maria Magdalena de Novelda, director José Antonio Pérez Botella, i Moment de festa de l'agrupació musical Santa Cecília d'Ador, director Ramon García i Soler. I el premi és per a Moment de festa de l'agrupació musical Santa Cecília d'Ador, director Ramon García i Soler, edició audio. Recull el premi Jordi Estruig, president de l'agrupació musical Santa Cecília d'Ador. Autoritats, president, directius, presents, molt bona nit a tots. Aquest és el CD que, no sé, pregunta la veu, que tan orgullosos estem i que tan satisfets estem d'haver-los fet. L'agrupació musical Santa Cecília d'Ador vol agrair a la Federació de Societats Musicals de la Comunitat Valenciana i a la Comissió que hagin tingut a bé fer-nos entrega de tan distintiu guardó. És per a nosaltres una alegria molt gran veure que un treball fet amb dedicació i amb molta il·lusió s'ha de recompensar amb el reconeixement i felicitació per part d'entesos amants de la música i combinada, com no, amb aquest Premi Euterpe. Vull que agrair a tots els músics el treball que han fet i que estan fent, animar-los a no decaure i a continuar amb aquest camí, amb il·lusió. I com el nostre director, Ramon García Soler, mestre, ambiciós i revulsiu d'aquesta xicoteta societat. Xicoteta en nom de músics, però no en la qualitat d'ells. I com no, tots aquests projectes no poden veure la llum si no és amb el recolzament. I això, gran part, té l'Ajuntament d'Ador, que està amb nosaltres en tots els projectes que presentem. Patrocinadors, col·laboradors, Cua Caixa, Vedor, AudioArt, Agnes Band, assessors, a tots els que han fet d'alguna manera que aquest disc sigui l'orgull de tota la banda, moltes gràcies. I molta enhorabona a tots els primers també. Bona nit.